Hola, amics. Soc el vostre padrí lector, el d'aquest any. Em dic Xavi Mota i soc el pare de la Dafne. Molts de vosaltres ja em coneixeu. Vinc a llegir-vos uns llibres. I el primer llibre que vaig a llegir és el conte de la guineu tranquil·la. Espero que us agradi. Vinga, comencem. Una guineu tranquil·la. Ja fa molts anys, en el temps que les bèsties parlaven, una guineu vivia en un cau vora el bosc, amb les seves 3 guineuetes. Aquesta mitjana té cara de badoc, pensa la mare. Filletes meves, diu la guineu, ja és temps que comenceu a caçar. Anem-hi, que us ensenyaré moltes coses. Mira, mare, diu la guineueta gran, els llops s'estan cruspint una gossa. I vora la cova hi ha un gosset petit que plora. Emportem-nos-el. Sí, diu la mare, així tindrem sopar. Se'l vol emportar per menjar-se. Un cop a casa, a la guineueta mitjana li fa pena el cadell de gos i li diu: vine amb mi, jo t'ajudaré, així la mare i les germanes no se't menjaran. La guineueta porta el cadell de gos prop d'un ramat. Ben segur que el pastor t'acollirà, li diu. Corre ben de pressa, espero que no m'oblidis. Veieu el ramat? I el gos. El pastor veu el gosset i diu: quin cadell més bonic, ben segur que s'ha perdut. Em fa molta falta un altre gos. Quis, vine, vine. Pobret, però si estàs mort de gana. Veieu el pastor i el gosset? Ara la mare de les guineus diu: avui farem una excursió llarga, fins a una masia on hi ha molts animals. Així, els veïns no es malfiaran de nosaltres. Mare, he caçat un gripau, diu la guineueta petita. Tinc gana, diu la mitjana. Està bé, diu la mare. Pescaré aquí al riu. Heu de tenir paciència i esperar. Un peix xatant-se a la vora i d'un cop de pota la guineu el llança fora de l'aigua. Visca! Ja tenim menjar! Veieu? El peixet. És tard i refresca. Dormirem a la vora d'aquests arbres. Ens enroscarem protegint-nos el morro amb la cua i vigilant que no vinguin els llops. Cargolats com si fóssim un eriçó, oi, mare? Veu? Espera que no tindrà fred. L'endemà al matí arriben a la masia. Xxxt! No feu soroll. Mirarem els corrals que hi ha. Aquí hi ha cabres, mare. No ens convenen, diu la mare. Són dures i tenen banyes. Veu, les cabres? Vora les cabres hi ha els bens, amb el pastor i els gossos. El gosset! Sí, mare! Aquell que es va escapar de casa. El conec pel collar que portava. I que gran que s'ha fet! Mireu, el gosset? Les guineus es miren uns porcs que es banyen al llot, una truja amb els porquets que popen i uns ànecs que neden a prop. També hi ha vaques i vedells dins una tanca que no estan estacats i mengen i beuen quan volen. Uns gats estan entre ells, prenent el sol, i no els diuen res. Uns cavalls pasturen pel prat. Veieu? Les vaques, els cavalls. I llavors arriben les guineus a les gallines i... quin bé de Déu, les gallines! Som-hi, diu la mare, ens farem un bon tip. I es tiren sobre les gallines, que fan un gran esvalot. El gall, d'una volada,
puja damunt la tanca cridant. Veieu el gall aquí? Quiquiriqui! Els gossos, alertats pel gall, corren a veure què passa. La mare guineu, que els veu, diu: «Filles meves, correu i seguiu-me, que despistarem els gossos». Les guineus, corrent molt, van fins on està el ramat i passen pel seu damunt, perquè així els gossos perdin el seu rastre amb l'olor dels vents. Però la guineueta mitjana, que no és gaire àgil, ensopega, cau i els gossos l'atrapen. Veieu la pobra guineueta i els gossos? Quan els gossos se li anaven a tirar a sobre, el gos del collar diu: «Atureu-vos! Aquesta és la meva amiga, no li feu cap mal. Vine amb mi, guineueta, i no tinguis por de res». La guineueta no vol anar més de cacera i ha decidit quedar-se a viure amb el seu amic el gos. Molt feliç, menja, juga i descansa sense patir per si la caçaran o si podrà menjar. Veieu? Aquí s'han fet amics. I aquest conte ja s'ha acabat. Llavors, què penseu? El conte té missatge. Quin creieu que és? A veure, l'important d'aquest conte és que s'ha d'ajudar a la gent que us necessita. Si veieu la guineueta, encara que la mare i les germanes volien fer mal al gos, ella ha ajudat al gos, perquè s'ha de fer ajuda al que pateix. I llavors, com ella va ajudar al gos, va rebre ajuda, d'acord? O sigui, és molt important ajudar, perquè així, a més, t'ajudaran. Molt bé, us deixo un momentet i anem a per un altre llibre, d'acord? Fins ara!